Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquest... Bona tarda a tothom, benvinguts. Estem molt contents de tenir aquí doncs, la Societat Catalana d'Història de la Medicina, perquè doncs, tant ells, aquí el president, el doctor Ferran Sabater, tant ells com la Societat Andorrana de Ciències formem part de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, en el nostre cas des del 1985, això ens va permetre portar els congressos de metges i biòlegs de llengua catalana aquí a Andorra el 1988, i des de llavors som entitat convocant fins que ens vam integrar la Fundació Alzina i Bofill, i doncs, això ha comportat doncs, que hi hagi una relació doncs, cada vegada més fluida amb algunes de les activitats que portem a terme i que podem fer doncs, amb persones professionals que pertanyen a les altres societats. En aquest cas, doncs, justament aquesta setmana teníem doncs, un doctor en psicologia que pertany a la Societat Catalana Balear de Psicologia. Per tant, doncs, sempre tenir contactes i fer xarxa, ja sabeu que Andorra sempre ens agrada molt perquè som conscients de la nostra dimensió. I aleshores, doncs, de seguida ens vam... vam estar molt contents doncs, que la sessió de cloenda de la Societat Catalana d'Història de la Medicina se dués a terme aquí a Andorra i doncs, a la parròquia de Canillo, que també de tant en quant sempre ens va bé de diversificar llocs on fem les activitats. I doncs, també estem molt contents de tenir la doctora Paloma Pérez aquí al costat, que és professora de Història de l'Economia a la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, perquè doncs, bé, és el tema que tractarà, que és empresa, medicina i farmàcia en perspectiva històrica, doncs, també doncs, és un tema que és interessant, almenys per tots els que doncs, són professionals d'aquest àmbit. I doncs, també aprofitem per fer una, aprofitarem després de la conferència doncs per presentar aquest llibre de metges de l'Alt Urgell i d'Andorra. I doncs, sense més, li passo la paraula doncs, amb el doctor Ferran Sabater. Molt bé, moltes gràcies. És un motiu de satisfacció el poder compartir aquesta activitat amb les persones, amb els companys i companyes de la Societat Andorrana de Ciències. Tenim, doncs, com ja ha introduït, l'oportunitat de poder escoltar a la doctora Paloma Fernández. Aviam, a primera vista pot semblar que la relació entre economia o entre empresa i medicina doncs, sigui molt allunyada. I, evidentment, fins al segle XIX, fins a finals del segle XIX, en què tant la medicina com la farmàcia eren activitats que podríem catalogar com artesanals, o sigui, a nivell individual, a nivell personal, no? Cada metge pues, tenia la relació individualitzada o personalitzada amb els seus pacients i el farmacèutic o la farmacèutica pues, el mateix. Però des de finals del segle XIX i principis del segle XX es produeix doncs, el que es coneix en l'àmbit de l'economia, doncs, la industrialització. I aleshores la sanitat en els seus diferents àmbits no és aliena amb aquestes circumstàncies i amb aquesta tendència, no, de la societat i de l'economia, i sorgeixen persones que inicien petits negocis, tant en l'àmbit de la medicina, quan comencen a sorgir les especialitats mèdiques
en les quals hi entra la tecnologia, doncs, comencen, per dir-ho així, a complicar-se l'assistència mèdica en aquestes especialitats que requereixen doncs, uns aparellatges específics, no? I això fa que progressivament doncs, en alguns casos es converteixin en empreses, I el mateix en l'àmbit de la farmàcia. Moltes de les empreses que hi ha actualment a Catalunya, però també a altres llocs d'Europa, doncs van començar en el que es deia la rebotica, no? la part de darrere d'un despatx de farmàcia, i d'aquí doncs, han anat progressant, s'han anat industrialitzant i aquest és la situació d'algunes d'aquestes empreses en el moment actual. Doncs bé, tenim el privilegi, la sort de que la professora Paloma Fernández, com a historiadora de l'economia, s'ha interessat i porta ja temps investigant en aquest àmbit. O sigui, la medicina i la farmàcia en la perspectiva, en l'aspecte empresarial. I aquest és el tema que crec que és que pot ser molt, molt enriquidor i certament és innovador. Com deia, normalment veiem la medicina només des d'un punt de vista estrictament social, benèfic, benefactor, la medicina i la farmàcia, però en l'actualitat, en el segle XX, en les societats occidentals, té també un paper de motor econòmic, perquè inclús les empreses, podríem dir, sanitàries públiques mouen una quantitat de diners, donen treball a una quantitat de persones, o sigui, són veritablement empreses. Empreses. Per tant, agraeixo molt des del començament a la doctora Paloma Fernández que ens vulgui presentar aquesta temàtica que segurament ens farà obrir noves perspectives que no sempre doncs, les hem tingut, almenys fins al moment present. Molt bé. Doncs molt agraïda per la invitació. Sí, doncs, sembla que estaré dreta. Sí. Sí, perquè jo he fet els estudis a Barcelona, però el doctorat als Estats Units. I m'han acostumat a ser mal educada i moure'm. I que estaré una mica movent-me. Així també els tindré una mica desperts, que no se m'adormin. L'hora de la tarda és una hora com per fer un discurs que no sigui massa avorrit. Avui tenim la Champions, oi? Llavors intentaré que no siguem massa avorrits. El doctor Sabater comentava al final de la seva molt amable presentació que efectivament el sector salut és motor. I un motor que és quantificable. Efectivament, un dels més innovadors motors de l'economia avui d'Espanya, que ja està al mateix nivell de contribució al PIB espanyol, és el sector, per exemple, de la biomedicina, la biotecnologia. Estem ja al 10,6% del PIB que representa les empreses de biotecnologia, pràcticament el mateix que representa el turisme i l'automoció, que eren tradicionalment, a l'època del franquisme, els grans motors de l'economia espanyola, més enllà del sector públic no sanitari. Llavors, no és qüestió de broma, és un sector més que rellevant i només mirant les start-ups privades. Si afegíssim, com s'ha de fer a la majoria de països del món, el sector públic, que és tant empresa com el sector privat, tenim que encara el seu pes és molt més gran. Casa que habitualment en els nostres països, els mediterranis, no s'assumen, es considera un sector diferent, a part, la vessant social, despesa social, però de fet, de cara a l'ingrés, de cara a com es computa en el producte nacional, és un sector molt potent. Crea molta riquesa,
pública, privada i també ocupació. És un sector innovador i és un sector, a més, que té aquest impacte social. A l'actualitat hi ha molts estudis d'empreses i jo estic mirant sobretot les arrels històriques d'aquest sector que avui és tan potent. Una de les raons per les quals he començat i s'ha de començar a tenir present la part econòmica, no només l'assistencial o la part social de la sanitat, és que té una part, evidentment, molt econòmica, que en el món anglosaxó ja s'ha estudiat de fa molt temps la part econòmica perquè tenen una altra estructura i altres interessos. En allà el sector és molt determinat pels interessos privats, pràcticament no hi ha despesa pública en salut, és molt tot pel sector de les assegurances privades i com les assegurances privades estimulen el consum i la producció privada de serveis i de productes de la salut. Per tant, per raons privades, en allà abans han estudiat l'economia del sector salut. En els països, com la majoria dels països occidentals d'Europa, on des de sobretot segona meitat del segle XX, amb l'estat del benestar, hem fet un sector molt potent públic, resulta que ha passat més la vessant social i hem oblidat o no hem tingut tants incentius a estudiar la part econòmica. Però estem en un moment de transició. De nou, sembla que la construcció de l'estat del benestar està sota atac i que sembla que tornen a venir èpoques de transició potencials, esperem que no, però sembla que els fets són els que són, que tornem a entrar a una etapa en què la iniciativa privada, cada cop més, ens agradi o no, la gestionem bé o la gestionem malament, està penetrant en el sector que fins ara controlava el sector públic. Per incapacitat, per falta de recursos, per la crisi mundial, per la manca de intel·ligència de la classe política, per la manca de capacitats de gestió dels gestors de la salut, i és una de les coses que estàvem parlant abans de que comencéssim aquesta trobada, que fa 100 anys hi havia 3% a la salut semipública a Catalunya, en la construcció de l'Hospital de Sant Pau ja s'estaven canalitzant molts dels ingressos en coses que no eren salut, que eren altres coses, que eren els contractistes inflant factures. És una cosa que fins ara no s'havia estudiat. En algun seminari ho vaig plantejar i em van agafar dels pèls. I com és possible, Sant Pau? I jo, pues és possible, mirin els comptes, els arxius, i veuran que les comptes no quadren. Que quan hi havia més diners entrant a Sant Pau abans de la guerra, als anys 20, quan més innovació hi havia als anys 20, més innovadors teníem a Catalunya, el sector salut, teníem els millors metges, salvant lo presente. Teníem els millors metges, els millors farmacèutics, els millors innovadors a escala europea i mundial. Teníem de tot, els ràtxics, que s'havien inventat a 1895 a Alemanya, l'any següent estaven a Barcelona, abans que als Estats Units. O sigui, érem la retera. Es compraven ràtxics al Sant Pau? No. On s'anaven els diners? A Ratxicos, als anys 20, quan totes les clíniques privades de Reus, de Barcelona i de Girona i Lleida tenien Ratxics, l'Hospital Públic Central de Barcelona gastava més de la meitat dels seus ingressos a les meravelloses escultures modernistes que avui els japonesos fotografien. Els diners se'ls emportaven els que compraven i pagaven els escultors, als anys 20, que eren els contractistes. Contractistes que els gestors del Sant Pau no podien controlar per manca de capacitat. No sabien, no eren professionals. A l'època que als Estats Units ja s'ensenyava com gestionar professionalment els hospitals, a casa nostra no sabíem com gestionar professionalment els hospitals. Estàvem en fase artesanal, com deia el professor Ferran. I per tant, en plan artesanal, desbordados. I aquest desbordament feia que fossin altres, els del 3%, els que estiguessin manegant els hospitals públics abans de la Guerra Civil. Per tant, el tema és més que rellevant, els problemes que tenim, que són una mica semblants, la història mai es repeteix, però de vegades té coses que s'assemblen del passat, i per tant estudiar el passat, com dic als meus alumnes, ofereix un laboratori de coses que poden anar bé, de coses que poden anar malament,
i de qui són els responsables, que de vegades és més complex del que sembla. De vegades no és Madrid, de vegades no és un ens extern, de vegades són els nostres gestors, que no són capaços de gestionar bé les empreses públiques o privades. Per la sessió d'avui no entraré en els temes del Sant Pau, que són fascinants, perquè encara tinc que acabar de buidar la documentació d'arxiu. Estem en la feina. Però he fet el que en el món acadèmic acostumem a dir als nostres alumnes que s'ha de fer, que és primer fer una visió ampla, macroeconòmica, abans d'entrar en els problemes microeconòmics. Perquè només si saps una mica on està el bosc, podràs entendre per què un arbre pot arrelar o no pot arrelar en aquell bosc. Llavors, per al seminari d'avui, el que ha fet és intentar reconstruir una mica el bosc del sector de la salut des del punt de vista econòmic i una mica després anar cap a baix i veure Barcelona, el cas que jo tinc més a prop perquè he vist que no hi ha i que he pogut reconstruir gràcies a la magnífica labor dels metges i farmacèutics que durant moltes dècades heu estat fent una tasca de conservació que no heu fet els altres historiadors, ni els socials, ni els polítics, ni els economistes. La tasca de conservar aquestes fitxes de metges, fitxes de farmacèutics, les fitxes d'hospitals, que ara els economistes o els historiadors socials anem i podem tenir el privilegi d'utilitzar per fer aquests estudis macros. Primer, les primeres dades que n'hi ha de caràcter macroeconòmic comencen a nivell de comparativa internacional, fiquen a Espanya a partir dels anys 60. La OCDE neix als anys 60 i, per tant, les seves dades són a partir dels anys 60. Espanya abans no figura a les estadístiques internacionals. Per molt que busqueu, no les hi trobareu. Llavors, l'única manera de veure què passava abans dels anys 60 és anar ciutat per ciutat, diputació per diputació, intentar agregar allò i comparar-ho amb el que ja hi ha per altres països, amb millor dotació d'estadístiques del sector salut. Si mirem només el que és acceptat i disponible, podeu entrar a la web de l'OCDE i veure de manera agregada és una cosa que és bàsica per abans d'entrar en el sector de les empreses de salut, és, com deia un professor meu, molt intel·ligent, que els negocis només comencen quan hi ha mercat, quan hi ha demanda. I quan comença a haver demanda de salut? Una demanda tan gran que comença a fer rentable la inversió privada o pública en salut. Llavors comença a ser rentable quan s'incrementa l'esperança de vida al món. I primer s'incrementa l'esperança de vida al món occidental. I aquesta esperança de vida al món comença abans de l'any 60, per suposat, comença a alguns països, a Holanda, a Anglaterra, a partir de 1640 aproximadament, quan hi ha una revolució agrària que incrementa la productivitat de la terra, posant fems del ramat. Fa que en lloc de produir un tros d'una unitat de blat per una de llavor, produeixin quatre, el que vol dir que la gent pot menjar quatre vegades més. Si mengen quatre cops més una població, augmentant productivitat, pot intentar tenir més energia, més calories, aguantar el fred, la pluja, en temps sense calefacció, i poder intentar tenir millor resistència a les malalties. Per tant, l'esperança de vida és el primer gran indicador econòmic que indica que hi ha augment de la demanda, augment del mercat, que pot incentivar crear empreses de salut. Tenim dades disperses per Espanya, però a partir dels 60, com veieu, l'esperança de vida creix. A principis del segle XX era al voltant dels 35-38 anys, l'esperança de vida al néixer. El 1960 hi era pràcticament el doble, vol dir que s'havia incrementat molt ràpidament. Si veieu en vermell des de l'any 60 al 2013, que és l'últim any que l'OCDE ens deixa, veieu que no es duplica, que s'incrementa déu-n'hi-do, de quasi 70-83 a Espanya, ens situa bastant bé respecte a altres països de l'OCDE, però una cosa interessant és que l'increment de quasi 70-80 no és tan ràpid com l'increment que es va fer al segle XX. El segle XX va passar en 100 anys, de 35 a quasi 70 anys. Això què vol dir? Això vol dir que el gran moment d'incentiu perquè algú deixés d'estudiar i fer classes i comencés a posar
el seu xiringuito farmacèutic o a la seva clínica privada, era un incentiu a ser al segle XIX i sobretot a la primera meitat del segle XX, just abans de la Segona Guerra Mundial. I és veritat que era una època artesanal, però és veritat que va ser el moment incipient, embrionari, en què va començar a ser interessant fer negocis en el sector farmacèutic o en el sector de l'anàlisi mèdica i química. El GDP per càpita, el PIB per càpita, indica també que el creixement va ser més ràpid en la producció de riquesa a Espanya i al món que no pas l'increment de l'esperança de vida. El qual vol dir l'increment de la riquesa total, vol dir moltes coses, però en el que estem parlant del sector de salut vol dir que hi havia més diners per gastar. Que d'una manera molt ràpida, al segle XX, més que al segle XIX, els diners públics o privats per gastar en productes i serveis de la salut hi eren. I per tant també es podia esperar un retorn a les inversions en empreses de la salut. Això és un exercici de comparativa. Aquest blau, aquests dos blaus que estan de Nadal, són la despesa en salut com a percentatge del PIB per càpita a Espanya, i l'altre blau és el PIB per càpita. L'esperança de vida, la despesa total i el PIB per càpita, com veieu, estan en un nivell molt més alt que el capital humà en el sector salut, mesurat per dues coses: el total de metges que hi havia a Espanya i el total de farmacèutics col·legiats, mesurats només els col·legiats, és a dir, els que volien després exercir. I si exercies era per guanyar diners, no només per fer bondat. Llavors, aquestes dues dades, metges i farmacèutics col·legiats, són per Espanya. Ho he trobat per Barcelona des de 1895, que ja us ho ensenyaré més endavant. Però només el total espanyol mostra que el capital humà que podia fer negoci estava en un moment inicial dels anys 60 encara baix, en comparació amb el nivell de riquesa i de la despesa sanitària. És a dir, aquest forat, els economistes, vol dir esperança de fer diners. Vol dir que hi ha marge per això altre, perquè els metges i els farmacèutics augmentessin. Hi havia un incentiu clar per ficar-se en el negoci de la salut. I aquest creixement clarament té a veure amb això. Vosaltres ho diríeu que a partir dels 60, amb el franquisme, venen els grans hospitals centrals i, per tant, la gent es col·legia. Però la gent anava als hospitals centrals a treballar no per fer caritat, tenien un sou. I els farmacèutics, tres quartos de lo mismo. Si els farmacèutics totals a Espanya augmentaven el seu nombre, era per fer farmàcia i fer diners, no només per fer despesa social. Per tant, aquest gap tan gran, en altres països no és tan gran, significava un ampli marge de creixement per a les empreses del sector salut. Inicialment es movia en el sector artesanal, el teu petit clínica, la teva petita farmàcia, però després es va unir al sector públic. Comparativament, Espanya, que està aquí, veieu que està per allí molt elevat. El que està molt elevat són les taxes de creixement en despesa sanitària. Espanya no era el país que més gastava en salut des dels anys 60 fins avui dia. No ho és. Els Estats Units gasta molt més. És el país que més gasta del món en despesa sanitària i, per tant, en negocis de la salut. Però Espanya és el país que des d'un punt més baix, més ràpidament, ha crescut per any al llarg d'aquests anys. El ritme de creixement ha estat més ràpid que el ritme de creixement als Estats Units. I el ritme no només ha sigut més ràpid, sinó que ha sigut el més ràpid de tots els països de l'OCDE. Els que esteu en el sector sabreu que quan es queixen tant de que la despesa, els polítics, s'ha de reduir la despesa perquè es consumeixen moltes coses, la farmàcia, els hospitals, que és un descontrol, no? Segons els polítics, no? Però resulta que segons aquest quadre hi hauria marge per un professional de la gestió que no estigués en el sector salut i amb les pressions que tenen els gestors del sector salut, aquest quadre serviria per dir: un dia ens van passar els anys del franquisme i ara ens toca arreglar les coses, ens van passar de créixer.
i altres que no, diran que no es van passar, sinó que aquest ritme que sent tan gran era perquè partien d'un nivell molt baix, el de la guerra en comptarí, no? El de l'època de la guerra que ens va destruir teixit. I per tant, estàvem tan a baix que calia, quan vam començar a córrer, calia córrer més ràpid. I això també passa en els països endarrerits. Com més endarrerit un país i més destruït el seu teixit sanitari, quan comencen a ser rics, han de créixer més ràpid la despesa sanitària. I això és l'altra interpretació d'aquest quadre. Però els economistes, jo no soc economista, soc historiadora, són molt hàbils, i segons amb qui te topes, un neoliberal o un més socialdemòcrata, et pots trobar amb aquest mateix quadre dues interpretacions, que ens hem passat o que ens han destruït de manera política. En què es gastaven els diners a partir dels anys 60? Que semblava que gastàvem tant i que havíem de gastar tant i tan ràpid. Segons els quadres que us passaré ara, la meva hipòtesi és que bàsicament, per les dades poques que tenim agregades, antigues, és primer infraestructura i segon capital humà. Eren les dues grans partides que es va haver de gastar. Aquest quadre que us dona és el nombre d'hospitals construïts cada any a Espanya. I com veieu, si només ens fixéssim en l'any de l'OCDE que comença aquest any, el 60, es partia del voltant d'uns 1.000 hospitals públics, no estan els privats. Del voltant d'uns 1.000 públics, que segur que estan infravalorats, però ho enviarà, que estan construïts aquest any, el 60, van passar a quasi 1.400, els va quedar estabilitzat als anys 80, i amb la transició democràtica el nombre de construïts nous va començar a baixar. Això no vol dir que desapareguessin els hospitals, sinó que s'invertia menys en infraestructura hospitalària a partir dels 80, perquè ja tenies aquest capital acumulat, ja no calia construir més o ja no eren els criteris els mateixos per fer construcció. Aquest quadre l'he publicat amb dades al Ministeri de Sanitat espanyol i dona dades d'hospitals públics construïts abans. Llavors, aquest any que per altres països no podem comparar, ens dona que l'any 20, abans de la Guerra Civil, hi havia al voltant de 300 i que, més o menys, l'any 39, quan acaba la guerra, es construeixen 563. Quan el Franco guanya la guerra, comença a gastar molt i molt ràpid, contractistes, el 3%, aquí també funciona. Hi havia molts grans contractistes, els Huarte de Navarra, que ara han de passar per escut, que encara... Els Huarte van ser els que més van construir a l'àrea catalana o aragona-sabadellà. I els Aguirre del Banesto van construir quasi tots els hospitals d'aquesta època, dels 40, en el nord i en el centre d'Espanya. Es van repartir dins unes col·legues que estan estudiant qui eren els contractistes i bàsicament 6 van fer aquests 500 hospitals, es van forrar. I van ser els grans constructors d'hospitals que van fer fortuna fins a l'Urià. Bueno, això ho pagava l'Estat amb diners públics, a 6 persones, que sempre guanyaven els mateixos concursos i, curiosament, cadascun per grans àrees geogràfiques. No es repartien, però semblava que sí, els gent que sí. El fet és que, malgrat com es va fer, entre l'any 20 i el 40 pràcticament es va duplicar el ritme de construcció d'hospitals al país, pels mecanismes que fossin i les grans que fossin. El qual és interessant perquè el ritme vol dir que això es pràcticament es duplicava i que el ritme en aquí va ser notablement inferior. De nou, el que els historiadors acostumen a dir és que quan més endarrerit, més ràpid. Això explicaria aquest fort creixement en una època en què normalment els que no tenim dades d'aquestes pensem que no es feia res, que era tot caritat, que era tot filantropia. Pues no, en part sí. Part de la filantropia està aquí perquè està barrejada a la iniciativa pública. Però aquest quadre permet veure que hi havia un dinamisme en una època per la qual no teníem dades, fins ara. Això no és central, però sí un tema secundari, i és que els economistes diuen que no és tan important veure el nombre d'hospitals, sinó el nombre de llits hospitalaris. I sobretot el que es diu la taxa de freqüentació
hospitalària, és a dir, un llit quantes vegades es pot rotar, perquè això dona un nivell d'eficiència en l'ús dels llits hospitalaris. Quan més ràpida, més gran la taxa de freqüentació hospitalària, suposadament, amb tots els peros, podria indicar que hi ha més eficiència i, per tant, si només tens un gran hospital que té una taxa de 20, sembla que va més bé que una regió on tenen 10, on la taxa de freqüentació és més baixa. Això, a l'època de la realitat, és al contrari. Els pacients prefereixen tenir 10 hospitals i estar 10 dies al llit que no estar mig dia d'ambulatori en l'hospital aquell gran que està col·lapsat. Però els economistes, com veuen les coses macro, i de vegades no escolten els pacients, pues, a nivell internacional el que s'acostuma a dir que és més eficient és la taxa de freqüentació hospitalària, com més elevada, més bo. Els pacients pensen que no, però és un altre tema. Si només mirem aquesta taxa, que la part bona de parlar d'ella és que és comparable a nivell internacional, hi ha dades per molts països, tenim que a Espanya, quan comencem a tenir dades que són molt tardanes, té unes taxes de freqüència bastant baixes, el qual pels de l'OCDE seria un desastre, una porqueria de país, però segurament pels pacients dels hospitals està molt bé. Vol dir que comparadament a les taxes, per exemple, franceses o alemanes, les japoneses, vol dir que als llits hospitalaris la gent es queda una mica més i que per tant no se'ls pressiona tant de la manera que sigui, o potser que els recursos que es fan servir són diferents per que es puguin moure. Si ho mirem ajustat per la població, que és el que s'ha de fer, això és els totals, ajustat per població, encara es veu que per milió d'habitants la taxa de freqüentació de llits hospitalaris d'Espanya aquests anys tardans és més baixa que la resta de països. Si volem fer comparatives dels anys aquests pels quals hi ha menys dades, als Estats Units, que tenim moltes dades, per tenim dos hospitals molt grans per les quals vam treure dades, el nombre d'hospitals, si veieu els totals, 4.000 versus 300, aquesta dada és enganyosa. Els americans sempre barregen dades públiques i privades i no les destrien. Mentre que els espanyols quasi sempre és el contrari, sempre donen públiques i és molt, en èpoques històriques, no tenen ni idea del que passa al sector privat. Religiós, filantròpic, privat... Llavors, les dades espanyoles són sempre públiques, les dades americanes i moltes franceses barregen públic i privat. Llavors això s'ha de tenir present. La línia de sorpresa i la diferència de població dona que el volum total d'Espanya és bastant baix, comparats amb els líders. Les dades també es permeten veure en què es gastava segons malalties. A partir de finals del segle XIX, primer terç del XX, els hospitals comencen a ja no ser aquells garitos on anaven tots els pordioseros malalts, on ningú els volia veure als carrers, sinó que comença a haver especialitats i metges que volen tenir dins dels hospitals alguns espais, o fins i tot l'hospital sencer, dedicat a malalties concretes, per racionalitzar el coneixement científic que s'està desenvolupant a aquelles èpoques i que es pot desenvolupar millor en centres especialitzats. Els hospitals generals, durant tot aquest període, són els que dominen, com veieu per les dades, però els quirúrgics van agafant terreny a partir sobretot dels anys 20 i 40, i 40-60, són els grans avenços en la cirurgia, que ens descobreixen tantes coses, en anestèsia, en traumatologia, en descobriment de com s'ha de fer un espai quirúrgic diferent de la resta per operar, cosa que era un concepte nou als anys principis del segle XX. Per tant, el tema quirúrgic és un tema que acaba fent hospital propi i s'inverteixen molt en aquest tipus d'hospitals. Els maternals, o els antituberculosos, són també alguns dels que tenen més percentatge en les especialitats, i un dels que a mi em feia més curiositat és, abans de 1900, el pes tan important que tenien els hospitals mentals.
al psiquiàtric. Bueno, avui li diem psiquiàtric, però en aquella època li diem mentales o manicomios. I que era un lloc on pràcticament, degut a la ciència psiquiàtrica que estava tan poc desenvolupada en aquell moment, jo crec que s'aprofitava, en un moment d'industrialització, de trencament de família, de models familiars, de migracions, de gent que sortia del camp, arribava a la ciutat, moltes dobles famílies, de senyor que tenia la senyora a la ciutat i la dona legítima a latifundi. Degut a que hi havia un trencament de moltes coses amb la immigració i la industrialització a principis del segle XX, moltes dones i també molta gent, molts senyors, que no eren fills adequats, que no volien seguir dirigint l'empresa del pare, acabaven en els psiquiàtrics. I se'ls posava perquè estaven histèricos, perquè estaven salidos, perquè estaven molt nerviosos, i acabaven en aquests hospitals, que en aquesta època són un dels que rep més diners a Espanya i a Barcelona, i en general arreu. El tema de les malalties mentals, que en realitat era la industrialització, i tots els trencaments familiars i psicològics que tenia la gent. La despesa farmacèutica era l'altre vessant de l'augment del consum sanitari. Per als anys que tenim dades, sobretot a finals del franquisme, he seleccionat aquest quadre que indica clarament que el percentatge de consum farmacèutic als hospitals públics espanyols es concentrava en productes antiinfecciosos i d'aparell digestiu i respiratori. Eren els tres grans grups que, mirant la funció farmacèutic hospitalari públic al final del franquisme, absorbia. Eren un dels que tenien empreses oligopòliques més properes al franquisme, amb grups de tot arreu, també catalans, com els Almirall, que estaven prop del poder, prop de Madrid, que fins i tot influïen per la regulació sanitària i farmacèutica. Hi ha casos del senyor Grífols, que estic ara estudiant el seu arxiu. Hi ha papers en l'arxiu en el que es queixa que l'any, per exemple, l'any 65, ell havia estat exportant molt producte de plasma a països nòrdics i diu que de cop i volta es va prohibir exportar plasma i explica que una de les raons fonamentals era que l'empresa Huber, que l'empresa Huber era del senyor Félix Gallardo, germà del Gallardo del Mirall, i que havia estat alcalde de Barcelona i amb molts càrrecs polítics a Barcelona, doncs el Félix Gallardo, que tenia l'empresa Huber, una de les més grans i més modernes del franquisme en temes de plasma, doncs que s'havia unit forces amb gent de Madrid per intentar integrar verticalment el negoci de producció de derivats del plasma, és a dir, perquè ningú el fes competència, en altres paraules, per poder controlar no només la producció de derivats, el senyor Félix Gallardo feia producte final, feia ja el manufacturat, i li comprava la matèria primera genèrica, sense marca, a un Grífols, al laboratori Grífols, abans dels anys 60. Grífols sempre produïa fins als anys 60 sense marca. Llavors el Huber era el seu principal client, el Félix Gallardo. Va arribar un moment que el Félix Gallardo creixia tant la seva producció que va decidir produir també la matèria primera. I si produïa la primera matèria, el que no podia permetre és que s'exportés, perquè poca gent donava sang de qualitat com per permetre que anés fora del país. Però la llei ho deixava fins als 65, que el plasma sortís. Llavors, segons documentació que figura en els arxius, doncs va haver unes pressions molt importants que confirmen fons del Ministeri de Sanitat i al final va haver la prohibició d'exportació de plasma, el qual van beneficiar directament els Huber del Félix Gallardo i van enfonsar les exportacions del Grífols, que es va quedar. I llavors el Grífols, això ja és una altra història, va dir, bueno, se m'ha acabat d'exportar i ara què faig? I va ser a partir de l'any 65 que el Grífols es va dedicar a fer aliances amb empreses nord-americanes per fer distribució de material, equipament hospitalari, que estava en auge per tots els hospitals que hem vist que s'estaven fent, aquests 500 i picos, que feien aquests 6 contractistes, s'havien d'omplir de material.
i com que a Espanya no hi havia suficient indústria manufacturera de producte per hospitals, es feia amb distribuïdors exclusius dels millors, que eren els americans. Llavors el que va fer el Grifols va ser, ja puestos, deixem el tema del plasma, que li donava diners, va arribar a vendre fins a 3 milions de pessetes, que era una passada, fins a l'any 64, doncs adeu als milions, i va fer tot un sacrifici que queda constància en el balanç de comptes del Grifols per invertir el que li quedava, en fer aliances, anar a Miami, va començar a anar a Miami, es van entrevistar amb cubans que treballaven per a empreses nord-americanes, perquè no sabia anglès, i a través dels cubans que sí que parlaven va fer un contracte amb americans, exclusivitat, i es va començar a forrar distribuint material per hospitals, per molts d'aquests. No entraran competència amb els poderosos Gallardo, sobretot el Fenton de Hoover, i es va poder dedicar al nínxol de mercat, on tenia espai, i ningú s'hi dedicava i ningú li importava res. Perquè el principal consum que hi havia als hospitals no eren les bossetes de plàstic, no eren les xiringues, eren els productes farmacèutics per temes digestius, per temes respiratoris, per tant no molestava els oligopolis. El Grifols és un d'aquests exemples molt macos de com hi ha empresaris menys coneguts, més lluny del poder, com tants, jo crec que la majoria, que prefereixen no enredar-se i no aliar-se i millor anar per camins paral·lels de molta especialització per poder ajudar aquesta construcció, amb els altres, del sistema empresarial hospitalari espanyol i català. La infraestructura, per tant, era tot un món que es belluga en aquests anys, amb unes arrels molt clares d'abans de principis del segle XX. La segona pota de la construcció de les empreses de salut és el capital humà. Llavors, la OCDE dona molt poques dades de capital humà espanyol. Dona moltes pels Estats Units, França, Itàlia, i jo pensava, per què rayos no intentem buscar alguna dada? I se'm va ocórrer veure els col·legiats com una proxy del que podia ser capital humà. A més, que gràcies de nou als col·legis tenim unes dades meravelloses que si aconsegueixo altres ciutats espanyoles, Bilbao, Sevilla, Madrid, podríem arribar a tenir una proxy del total espanyol des del final del segle XIX. De moment, això és l'espanyol només, que és a partir dels 50, ja us ensenyaré més endavant el barceloní, i català, que comença des de 1895. Indica, clarament, que el moment d'arrencada és a partir dels anys 60, amb els hospitals i sobretot amb la mort del Franco. L'any 74-76, els metges col·legiats comencen a créixer d'una manera desbocada, cosa que té clarament a veure amb l'Ernest Lluch, amb el socialisme i amb la gratuïtat de l'assistència sanitària en aquest país, que va beneficiar tant els consumidors, però també els altres, els metges, que van tenir un incentiu claríssim i hi havia més demanda. Si tu fas que qualsevol pugui anar a l'hospital i que li facin servei, vol dir que els hospitals contractaven més gent. I amb els socialistes va haver tota una expansió, un boom de moltes coses, però entre altres de la contractació de metges i de la possibilitat de fer clíniques privades, tant amb assegurances, amb AFRE i aquest tipus d'empreses, com en altres companyies asseguradores que tenien en nòmina metges col·legiats, que feien inspecció, que feien peritatges, les mútues, no? Tot aquest món es va explosionar a partir dels 80 i de la transició democràtica i amb el socialisme en particular i amb el govern del PP. I va ser un tema de mercat, que realment el sector va estimular. Això no entraré. Hi ha molta lletra, esteu ja cansats, i el doctor Ferran l'ha resumit, bàsicament. És que abans del franquisme, a Catalunya, casa nostra, era un territori d'innovacions. No només les que venien de fora, que estaven molt alertes, per revistes, per viatges, pels professors de les facultats, que estaven molt al dia, sinó també per la pròpia innovació, la que es desenvolupava al país. Una de les coses importants d'aquest període és aquesta transició que es va fer sense massa soroll, però va ser un període clau, de la transició del model basat en caritat privada i filantropia, que era el que dominava des de l'edat mitjana, a l'actual, que és el professionalitzat amb gestors públics o privats.
La tecnologia va ajudar, i molt, no només el mercat, no només que la gent visqués més anys o que l'Estat posés més diners per hospitals i per omplir-los de productes. Hi havia inventors de nous productes, entre ells les sales per aparells elèctrics, nous aparells, els raigs X, els microscopis... Això que sovint es pensa que no és important i que els Estats Units s'ha vist que és clau i que nosaltres a casa nostra tenim una riquesa immensa que hem de cuidar, el paper de les associacions i de les revistes és clau. Perquè són una cosa que en economia diem l'ambient Marshall, marshallià. Hi ha un senyor molt famós del segle XIX, un economista, que era Alfred Marshall, i Alfred Marshall deia, al segle XIX anglès, que en petits territoris on hi ha una gran proliferació tant d'empreses com d'institucions educatives, com d'institucions polítiques que parlen, com avui dia es fa aquí, avui, que hi ha representants d'institucions polítiques, institucions universitàries, practitioners de la medicina o de la farmàcia i associacions, això fa que ens escoltem i que jo aprengui de medicina una mica, que els polítics aprenguin jo també de farmàcia, que els universitaris no entenem d'acabar el món real o es poden anar els polítics, i que aquesta sensibilitat, la empatia, augmenti a nivell territorial. Això ho va dir l'Alfred Marshall al segle XIX a Anglaterra, per explicar el boom anglès del XIX. Aquest boom va haver als Estats Units abans de la Primera Guerra Mundial, però també hi havia a Catalunya, abans de la Primera Guerra Mundial. Hi havia una creació d'un districte de la salut marshallià, amb aquest contacte de pimes, facultats molt dinàmiques, la mancomunitat que ha estudiat també el doctor Ferran, que ajudaven, que s'escoltaven i que estaven membres de la mancomunitat, eren metges. I això va ajudar una sensibilitat per introduir coses noves, que la Lucía, per exemple, costava horrores, o a Ciudad Real portaven un aparell de raigs i no sabien què fer amb ell, perquè ningú, els polítics locals se n'enfodien i la gent que, o poca gent que venia a universitats, no estaven interessades en raigs, sinó en coses del passat. Llavors, quan no hi ha aquest diàleg i aquest contacte, la innovació mor, la innovació no s'aprofita i no arriba al pacient. Això passava en aquest període del 1895-1920. També és veritat que aquestes coses tan maques i meravelloses no arriba a tothom. Aquest districte marshallià, en el passat com en el present, arriba primer als que tenen més poder adquisitiu. Als anys 20, moltes innovacions i l'efecte del districte marshallià de la salut primer arribaven a la burgesia que tenia més diners. Més diners i més formació, que les dues coses anaven mà de la mà. Els que tenien més diners també anaven a la universitat. I això feia que no arribés a la majoria dels que estan a l'Hospital de Sant Pau o a la majoria d'hospitals de pobres i de nens orfes de la ciutat, on els raigs ni els veien ni sabien què eren, o veien un i trencat, i molts dels seus productes robats per gent que anava per allà, per com avui dia, en molts països, com avui el coure, que hi ha gent que va robant de les vies del tren, doncs als anys 20 anava la gent als hospitals a robar el producte, els tubs dels raigs a Sant Pau, perquè donava molts diners. Estava molt cotitzat entre la gent privada que necessitava tubs de raigs perquè eren importats. Total, que només les clíniques privades de doctors pertinents a algunes de les dinasties amb més renom del nostre país podien traduir tot això en millor atenció i millor servei. En temps de guerra, a Catalunya i a Espanya va ser època de repressió, de mort d'exili, de pèrdua de tota una generació de científics, però a la vegada va passar una cosa silenciosa, que hi ha fils que permeten reconstruir. En temps de guerra, tant entre els bojos nazis o els bojos japonesos, com en els més ben intencionats republicans que estaven al front d'Aragó, a la Guerra Civil Espanyola, era temps d'innovar. La innovació vol dir quan tens pocs recursos i molta necessitat i t'has d'espavilar la imaginació. En aquesta època de guerra faltaven productes per anestèsia, productes per desinfectar en el front. No se sabia com conservar la sang per les transfusions, per evitar que els soldats que es desangraven no morissin.
va ser un moment en què metges molt joves, com els Grífols fills, els Grífols Lucas, que estaven al front d'Aragó amb el doctor Duran i Reynals, poguessin començar a veure, en situacions excepcionals, com provar coses que no s'havien atrevit a provar en situacions normals de pau. I això, quan va acabar la guerra, va ser tot un munt també d'innovacions que es van traduir en negocis. Per la gent que va marxar d'exili, com els Andrònaco, que estàvem parlant dels Rubio Tudurí, que van marxar a Mèxic i a Gèntima, com pels Grífols, que es van quedar a Barcelona i que una cosa que havien experimentat al front d'Aragó, ho van fer un negoci que avui és la tercera multinacional del plasma sanguini del món, darrere d'una nord-americana. I això, la idea inicial, va sorgir en aquests moments, en temps de guerra. O sigui que això és una mica una època d'ebullició, d'ebullició d'idees, de capital humà i d'infraestructura. Voldria anar a posar la lupa més fora d'Espanya i anar una mica més allò casa nostra, local, Barcelona abans del franquisme. Aquesta imatge surt del periòdico de Catalunya, la van publicar farà un any i menys, i l'he agafat perquè permet, per exemple, veure que a principis del segle XX Barcelona tenia al voltant del 500.000 d'habitants, permet veure la mortalitat de les que tenien menys de 10 anys, permet veure la natalitat, que no anava massa lluny de la natalitat de l'any 2014, el tema dels matrimonis, que permet indicar fertilitat i que mostra que si fa no fa el nombre de casaments s'assemblava molt a l'actual. És a dir, una situació que, excepte la mortalitat, no està pas tan lluny amb datos escuetos i desnudos de l'actual. En aquest període en què hi ha una molt elevada mortalitat, una moderada natalitat, tenim que es produeix un moviment a la ciutat i que no és únic de Barcelona. A Berlín, a París, a Nova York, l'Sloan Kettering Center també es fa a les afores de Nova York, patrocinat per un dels Rockefeller. Igual que a Barcelona dels anys 20, moltes de les clíniques noves o de les que es reformaven en aquests anys surten del port del Raval, que és un lloc de misèria, de pobresa, de sífilis, de malalties venèries de tot tipus, de molta misèria, però on es concentraven els hospitals des de la mitjana, sobretot el de Sant Pau, que estava a la zona del Raval. Una meravella de l'arquitectura que val la pena visitar. A principis del segle XX, donats els incentius al costat de la demanda, si tens més diners públics, més infraestructures, més capital humà, més esperança de vida, perquè la mortalitat pot ser la mateixa, però la mortalitat està variant, comença a haver un moviment de les clíniques a l'Eixample i a la zona del nord de Barcelona, Sant Gervasi. Zones que, segons les teories higienistes de l'època, són més sanes, més salubres, menys construccions, carrers més amples, de fet s'estava construint tota la zona exterior de l'Eixample, i per tant hi ha més arbres, més aire pur, i per tant els microbis es contagiarien menys d'un malalt a un altre. Era un lloc, per tant, que semblava ideal per moure aquestes noves clíniques que veiem als anys 20. Si mirem la infraestructura hospitalària per tota aquesta població, que és de 500.000 d'habitants en aquest període, aproximadament a Barcelona, he trobat a l'anuari estadístic de la ciutat de Barcelona tots els hospitals públics, entre cometes, afegint els que eren municipals, de Diputació, els que eren d'entitats militars, els que eren de beneficència semipública. Si afegíssim tot aquest poti-poti, això seria públic. I mirant el total de pacients ingressats en aquests anys, si fa no fa, sumen en promig uns 20.000. Una població de 500.000 d'habitants. Vol dir que hi ha una concentració bastant important. No tenim llits hospitalari, no tenim taxes de freqüentació hospitalària per aquesta època, però sí que és aquest el nombre de pacients ingressats. Això no us diria massa, però sí que valdria la pena indicar que avui dia és pràcticament 10 vegades el nombre d'assistits als hospitals públics de Barcelona.
era 10 vegades menys, però també la població. La població era la meitat en aquesta època. Interessant saber quants llits hi havia, perquè això són els ingressats. Mirant a l'arxiu de l'Hospital de Sant Pau, mirant a l'arxiu del Clínic de Barcelona, es veu que el Clínic, el màxim, era al voltant d'entre 300 i 400 llits. En el de Sant Pau, en aquesta època, era de 700. El va intentar ampliar fins a 1.000, però amb dificultats pel tema dels pavellons. El qual vol dir que l'Hospital de la Santa Creu, amb al voltant de 700 llits, aquest any havien de moure 7.000 persones. És a dir, pràcticament, havien de fer. Cada llit servia l'any doncs, prop de 70 persones. No? Era de 10 persones per llit per any. Si seria una taxa de rotació, recordeu l'espanyola, que era de 16 per milió d'habitants. Això seria proxy al voltant de 10 persones per llit per any en una població de mig milió d'habitants. És a dir, una freqüentació hospitalària més gran que l'actual espanyola. Tenia una taxa, i això les dades de Santa Creu ho confirmen, la gent entrava, ràpidament sortia, no es quedava, intentant treure'ls el més abans que fos possible. L'Hospital Militar, que era bàsicament per soldats, tenia aproximadament la meitat de pacients i de dotació hospitalària. El Sagrat Cor, que era dels anys 80, del segle XIX, tenia per sota, no per sota, el de Santa Pau. A l'Hospital de Nens Pobres surt això en l'anuari, tal qual, surt així, surt 45.000, quina brutalitat, una borrada. Jo vaig pensar que segurament està repetit per error tipogràfic al 5, la més probable és que fos de 4.500, però que l'anuari posen, ho he respectat, però em fa l'efecte que deu ser 4.500, segurament. I els anys posteriors, l'any, quan hi ha l'efecte de la famosa febre 1918, que va causar tants ingressos hospitalaris, els anys en què encara el Josep Pla estava fugint de la grip a Calella de Palafrugell i que hi havia tanta gent que havia fugit de Barcelona, en aquest any tope, que hi havia nens ingressats per la grip, hi havia només menys de 14.000. Per tant, aquesta xifra de 45.000 era creïble. Hi havia de ser 4.500. Era un any normal, sense cap cosa greu que passés a la ciutat. Llavors, això és una manera de veure un retrat local de la població hospitalària que consumia infraestructura, que feia servir serveis dels facultatius i que clarament pressionava la ciutat. Era insuficient, això només públic. No tenim els privats, com deia molt el doctor Ferran, la gent, la burgesia, amb més diners, no està aquí. Aquí estan els pobres. He estat mirant, no ho he posat avui, però he estat mirant les malalties de tota aquesta gent a l'Hospital de la Santa Creu, aquests 7.000. Quines malalties declaraven tenir quan ingressaven a l'hospital aquests anys? I sobretot hi havia tuberculosos. Era pràcticament un terç. I pràcticament un terç dels que ingressaven eren procedents de fora de Barcelona, immigrants. Molts de Múrcia, Castellón, molts de la zona de Saragossa, Aragón, i la llum més propera, la zona de València, la zona de Saragossa, migrants que venien atrets per Barcelona i la industrialització, és molt coneguda la migració aquesta, però també hi havia molts migrants balears que venien a la ciutat i que estan representats un terç agregat del total de gent que estava aquí, al de Sant Pau, i la majoria amb tuberculosi, amb malalties respiratòries, que era una de les coses que més consumia, i que no hi havia penicil·lina, com tots sabeu, fins passada la Segona Guerra Mundial no hi ha, i per tant era una cosa d'estar allà amb els microbis volant i els metges intentant separar-los, però era impossible. Amb aquesta densitat de malalts, impossible separar els malalts. Aquest any, el Santa Creu, que coneixem maco, de moment el contenent no existeix. Aquest any és el Sant Pau, entre cometes lleig, lleig pels pacients, clar. No pas arquitectes, historiadors, és una bellesa, la Biblioteca de Catalunya, diria. Però és un edifici que era una gran nau, estil medieval, on estaven tots compactats, homes en un, dones en un altre, els microbis volant per tots. Aquest any ja és el Sant Pau
que coneixem modernista maco, el traslladat. Es va abandonar el del davant i es traslladen en aquest any. La inauguració oficial és el 30, però a partir del 16-20 ja està funcionant i els malalts són els que són. Estan tots traslladats a l'edifici de Maric i Montaner. Per tant, veieu que amb el trasllat es va perdre al voltant d'uns 1.000. I en un any de febre, en un any de febre molt bèstia a la ciutat de 1918, on va haver molts ingressos a la ciutat. Fixeu-vos a l'Hospital Militar, pràcticament són 1.000 més. En el dels nens, que serien 4.500, es tripliquen els ingressos de nens, que són els més afectats, els bronquis, per l'abric, que ja era 1918, una famosa. I en canvi, si es tripliquen els nens, aquí baixen 1.000. Per tant, vol dir que la densitat, segurament pel trasllat geogràfic, va fer que la gent pobra que vivia al Raval no es pogués traslladar. Es van quedar allà els malalts, a veure qui els atenia, no? Segurament. La mobilitat era pitjor a la ciutat i els pobres segurament van patir amb el trasllat. Es van quedar amb altres institucions properes al Raval que els donessin servei. Aquí sí que tenim el capital humà, hem vist la infraestructura hospitalària barcelonina. Aquí tenim el capital humà barceloní, que el tenim registrat als col·legiats barcelonins des de l'any 1895, i els farmacèutics no estan per Barcelona, sinó que estan barrejats tot Catalunya, les dades de col·legiats. Llavors, posem que està tot igual. El blau és metges, el vermell són farmacèutics, catalans, barcelonins. És interessant veure aquest moment inicial, que són pocs, aquest any són 383 metges a Barcelona versus Catalunya, uns 100 farmacèutics. En el període immediatament posterior, els següents 30 anys, si veieu, pràcticament es multipliquen per 6. Indicatiu d'aquest moviment, d'aquesta fermentació, aquest, amb la immigració, amb la quantitat de gent que ve de fora, augmenta la necessitat també de donar un servei. Hi ha més col·legiats que obren un servei a casa seva, a domicili, ja no només van a les cases, sinó que a casa seva reben pacients. Això era una cosa relativament nova en aquesta època, 1965-1928, que van els metges no rebien a casa seva. Però amb la moguda de Raval a l'Eixample, la cosa era diferent. Molts metges van comprar palacetes, com el del passatge de la Concepció de Barcelona. Cases on hi havia dues o tres plantes, maques, on la planta baixa per rebre pacients i la planta dalt per viure-hi amb la família. Fins i tot si hi havia més plantes, podia ser una de magatzem, de coses diverses, de productes sanitaris, metges... Les torretes de l'Eixample de l'Avinguda Tibidabo, la clínica Manchón, és dels 40, però són aquestes torretes de la zona vida de l'Eixample les que permeten també fer això, que els metges puguin tenir negoci propi. Ja no que esperessin que algú es vingués a buscar a casa per anar a veure el malalt. Això passa en aquest moment. I tant com el mapa de les clíniques, és les metges. El moviment no és tan bèstia, encara que és semblant el percentatge de creixement amb els farmacèutics. Veieu que tots, a mesura que hi ha més capacitat i més malalt, doncs també més necessitat de farmàcia. Així que aquest és el període més dinàmic. El representa amb aquest quadre, que veieu que el ritme de creixement del capital humà va superar no només l'anterior, sinó el posterior. Que clar, aquí hi ha la guerra, hi ha el franquisme, però també hi ha l'expansió dels hospitals grans centrals, que hem vist que disparava a Espanya la quantitat de metges, que és el moment que fa ras. La quantitat de metges col·legiats, perquè i els grans constructors fan els grans hospitals. Això semblaria dir, el que sembla, que és que va ser la resta d'Espanya la que va inflar la curva de creixement de metges, mentre que Barcelona ritme no va seguir l'Espanya. De nou, els historiadors dirien perquè a Andalusia n'hi havia pocs, perquè a Galícia n'hi havia pocs, llavors amb el franquisme, partint de nivells molt baixos de metges col·legiats, amb el franquisme es van disparar inflant la curva espanyola. Mentre que els catalans van tenir un ritme ja gran anterior a l'edat, el ritme ja no era baix, sinó que era alt.
d'abans de fer l'Espanya. I això explicaria que aquest ritme no sigui tan gran com l'espanyol en l'aplicació de metges o farmacèutics col·legiats. Aquest és l'inflament espanyol dels metges. I aquest és el ritme, això és Barcelona. Aquest ritme i aquest és l'espanyol. Com veieu, els barcelonins ja tenien des d'aquesta època un ritme de tendència ascendent i en el cas dels espanyols, si agafem Madrid o les grans ciutats, corresponia a aquest moviment, però la resta del país va ser a partir de la creació de les facultats de medicina modernes arreu de l'Estat les que protagonitzaven la producció de metges a la resta d'Espanya. Hem parlat de que augmenten els hospitals, les clíniques privades, també augmenten en aquest període abans de la Guerra Civil les farmàcies, vostès ja ho saben, més que jo, segur. Si aprofundim en això, segur que jo no tindria res a dir perquè vostès saben més detalls que jo. Però de manera agregada se m'ha ocorregut veure quantificar el fenomen, ja que la qualificació ja la, vostès ja la saben. És quantes empreses farmacèutiques es van crear en aquest període abans de la Guerra Civil, és a dir, des de tot aquest període previ. A partir d'aquí seria el franquisme, que ja saben que regula el nombre de farmàcies i per tant es redueix el seu nombre de creació. Això no és el total, sinó les creades cada any. Es creen menys perquè hi ha aquesta protecció en el nombre de farmàcies que poden haver segons la distància entre farmàcies, aquesta llei franquista que fa que es creïn menys, que controlin més el nombre també. Abans de les lleis de franquisme, que ja no hi ha tanta protecció a la farmàcia, tenim això. I tenim que ja des de l'època d'any 16, que és quan comencen les estadístiques, abans ja n'hi havia, però les dades comencen aquest any. Des de l'any 16 fins l'any 35, hi ha un moviment de creació ascendent que sobretot es concentra als anys 20. De nou, servint a les clíniques i a l'augment dels metges que hi ha a Barcelona en aquests anys. A més de les farmàcies, els laboratoris. La mateixa tònica, els laboratoris d'anàlisi. Veuen en aquesta, només els que es creen, el moment en què es creen. Si féssim l'acumulatiu, la tendència clarament és això. Però mirant els moments de més eufòria, els moments de més eufòria estan en els laboratoris també, aquí, en aquesta caiguda bèstia de la Guerra Civil, i a partir del franquisme recupera, però als anys 40 hi ha molt d'alta baix, per tot el tema de control de matèries primeres, de divises, és una època liada, però als anys 20 hi ha fluctuacions però no són tan brusques com les després de la guerra. Indica que hi ha una tendència, que hi ha una confiança en què els negocis funcionaran. I amb això cal. Resumint el que avui els he mostrat, que el món de la medicina i la farmàcia s'han d'estudiar des del punt de vista qualitatiu i els casos, però que s'ha d'intentar veure una visió de conjunt com a sector econòmic i com a empresa, perquè hi ha períodes en què hi ha pitjor o millor gestió i hi ha èpoques de millor o pitjor també impuls institucional i polític o d'incentius perquè els emprenedors s'hi fiquin i es dediquin en el sector. En la xerrada d'avui he intentat doncs, cridar l'atenció de què ho considera aquests incentius externs al sector a l'hora d'entendre la seva dotació en el territori. Hi ha pocs estudis que ho hagin fet amb una visió de molt llarg termini perquè és molt complicat. A partir dels 60, fantàstic, tenim l'OCDE, però abans dels 60, aquestes reconstruccions una mica peregrines que avui els he ensenyat avui, que és amb el que he trobat. Les dades són fragmentades, molts arxius. Les dades fragmentades el que mostren és que hi ha un període molt interessant i molt dinàmic que arranca d'abans de la Mancomunitat, de finals del segle XIX, molt dinàmic, que lliga primer a moviments de demanda. Com han dit, les fortes migracions que venen atretes per la industrialització catalana. Molta gent ve d'altres regions, ocupen territori i estan malalts i porten microbis.
i per tant són mercat. Mercat que estimula els obrers, els que estan als hospitals públics no tenen massa recursos, però els obrers sí que en tenen, tenen un salari. Valia 5 pessetes l'any 1904 una radiografia a Barcelona, a l'ABC, segons l'ABC. I 5 pessetes era el salari d'una setmana d'un jornaler. És a dir, si tenia un gran tumor, i això passava sovint, un gran tumor que es podia extirpar per cirurgia i ja està, podia fer-se una radiografia o es podia fer una prova amb ràtxics per 5 pessetes, pel que equivalia a una setmana. Si la seva dona o els fills treballaven, era assumible. És a dir, la industrialització va crear una classe, no només burgesa amb diners, per pagar els metges que tenien la seva torreta al Tibidabo, també va pagar els que feien diagnosi o els que empleaven la radioteràpia, els obrers, que tenien poc, però tenien, perquè abans del segle XIX no tenien ni per pagar la radiografia. Per tant, és un moment de creixement de mercat. Les dades mostren aquesta arrencada des de finals del XIX i sobretot les primeres dues dècades del segle XX. Aquesta arrencada de la demanda va coincidir i va estimular segurament les inversions en infraestructura hospitalària, en formació de capital humà i en innovació tecnològica, mesurada pels microscopis i de més. Els nous metges i farmacèutics emprenedors d'abans de la Guerra Civil van ser molt dinàmics i el seu dinamisme va ser més rellevant que el dinamisme del sector públic, en ambdós sentits, perquè el sector públic no existia. El que feia, excepte en casos com el de la Mancomunitat, l'escala regional, però a escala estatal no existia una unificació. Hi havia lleis que no es complien, hi havia imposicions que ningú feia ni cas, però no hi havia recursos. El dinamisme va superar les dificultats perquè hi havia estímuls i hi havia pocs obstacles des del punt de vista institucional. Es va apostar, per tant, per fer empreses abans que l'Estat comencés a regular i abans que tingués una ordenació del mercat i la indústria de la salut. Aquest dinamisme no es va aturar, malgrat la Guerra Civil, i va seguir. Va haver un daltabaix als anys 40, claríssim en tot, en hospitals, en metges, en capital humà, en innovacions, en una caiguda bèstia, però a partir dels anys 50 i sobretot 60 va haver una forta arrencada. El consum en productes sanitaris va ser el més gran en taxes anuals de l'OCDE en els anys posteriors. Va haver una forta que té a veure amb el fort daltabaix dels 40. Però seguia trajectòries prèvies a la guerra. I amb això ja els agraeixo la paciència i l'atenció. Espero que pugui haver posat sobre la taula algun element de reflexió i en fi, els agraeixo molt el seu temps. Si algú vol fer alguna pregunta o algun comentari. Aquí a Andorra també als anys 1970 va haver-hi un creixement de professionals metges i farmacèutics perquè va ser el moment que es van crear els instituts. A Andorra tenim tres sistemes educatius en aquest moment, als anys 70 dos, un sistema espanyol i un sistema francès, però clar, aquí hi ha escoles franceses des del 1900 i espanyoles des del finals de 1800 de monges i a partir del 1920 de l'època de la República, però hi havia ensenyament primari. Clar, no totes les famílies podien enviar els fills a fer el batxillerat a partir de 9 anys a fora d'Andorra a estudiar. Llavors, doncs clar, era molt poca quantitat de professionals i quan aquí doncs, ja es va poder estudiar el batxillerat i anar directament doncs, a la universitat, clar, va haver-hi un creixement exponencial, no només de professionals de l'àmbit de la salut, sinó també d'altres doncs, tipus de carreres, eh? Però va haver-hi també un boom, a part que als anys 70 doncs, es va
sense llavors hi havia la clínica Vilanova i a partir dels anys 70 es va crear la clínica Meritxell i posteriorment la clínica Centre Hospitalari de Santa Coloma i també doncs, van absorbir no només els professionals andorrans sinó que van absorbir també metges de fora que van venir a exercir a les clíniques aquestes. I teníeu arxius de la clínica Vilanova? Sí. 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 No, no, sí. Fins a aquell moment, quan naixia algú, certificat de naixement no existia com a tal, perquè la família s'anava a veure cap allà, on portava, van tenir que inventar-se per allà, per l'hora, una altra pregunta de veritat. Senzillament per allà van començar a tenir immigració que no eren catòlics, els tenien que portar un lloc, i llavors van fer un tram, però hi havia un llibre, que doncs, aquests no estaven patallats per com si ho estiguessin. Llavors, tot això, pues això, factures, la seguretat social existent més feia 10 anys i, bueno, la radiografia, la muntanya de radiografia. Quan el meu pare, la meva se m'ha anat a trobar, el primer consell, que era el Parlament i el Govern, però en aquest temps, li vaig dir, bueno, allò que s'havia de fer, doncs, li vaig dir, el consell s'ha de dir, i, cap un temps tot allò, es va cremar o va desaparèixer. Que no queda massa documentació. Llavors. Amèrica, hi ha coses curioses, però no per exemple, això fixeu. Un historiador mèdic, a instàncies d'ells, d'ells, de mon pare amb el metge, es va fer als anys 50 un estudi que va propiciar la... em sembla que era un organisme interessant de la prevalència de tuberculosi a la vall d'Ordino, que hi havia moltíssim. Aquest estudi ho tinc a les mans. Ho vaig entregar en el seu moment, no sé quin polític, si no ho sé, el pare. Però vull dir que s'havien fet coses aquestes, però no hi ha una advertència, que hi ha una distorsió, si s'estudiés tot això, a Andorra, hi ha una distorsió afegida que és quantitativament, no quantitativament, i en termes estadístics seria faria dubtar. L'any 40, l'any 50, la Guerra Civil Espanyola primera i la Guerra Mundial després van fer un reflux de gent, no de refugiats estrangers, sinó de gent d'aquí, però que vivien fora i estaven instal·lats fora, o fills de gent d'això, que van tornar cap aquí, pràcticament tots els professionals de tota mena que van aterrissar aquests anys aquí eren gent que no es van formar perquè d'aquí si no s'han format per a l'altre. I a més, eren gent que on hi havia formats. I llavors, tot això va crear un... Això va permetre que arrenqués molt més fort del que havia arrencat si només hagués tingut de modernitzar el model. La gent d'aquí, que tenia els anys d'estudi a fora, això va passar a partir dels 60. Però aquells anys va ser interessant. Suposo que Andorra és un cas peculiar, digne d'estudi, si un dia us dic neu, pues ja sabeu que aquí hi ha un camp interessant. Sí. I que no és peculiar. I com veieu ara el sector avui dia? Bueno, el sector està, com a tot arreu, pues, amb una tensió deguda a l'envelliment i a la cronicitat, i vull dir que fa falta una reestructuració dins de les nostres peculiaritats que intentarem mantindre, no? I sempre hi ha aquest debat de si la despesa és exagerada o no és exagerada, que a vegades, pues, bueno, quan arrasca una mica, potser tampoc és tan exagerada, però primer, evidentment, cal racionalitzar i després veure com es finança, que també és el gran problema, més que sapigués si gastem molt o gastem poc, és com podem finançar la sanitat que tenim. I sobretot, si
serveis, el gas. El gas sanitari. No? La despesa. La despesa, sanitària. Sí, la despesa sanitària ha de ser el més eficient possible per justificar, i després hem de veure com la financem, si via impostos, via copagament o via cotitzacions de la gent gran, dels salariats i dels insaps, sí, dels 27 de les caixes de la Seguretat Social. L'han passat amb un sistema que l'Estat no aportava res en sanitat, de la despesa sanitària, perquè era la branca general de la Seguretat Social qui pagava tot, i a més a més hi havia unes reserves i teníem una població jove que no feia una despesa sanitària molt exagerada. De cop ens vam trobar que el 2011 aquestes reserves que teníem de la branca general de la Seguretat Social van desaparèixer. En qüestió de 4 anys es van fulminar, i llavors va ser l'Estat quan va començar a portar diner al sistema sanitari públic. Que va ser també veritat que des de l'any 68 fins avui el percentatge de cotització que va a la branca general és el 10% del salari i s'ha mantingut igual. Llavors és evident que algú altre ha de compensar la diferència, no? I en aquest cas ha sigut l'Estat, i se'l malnomena el dèficit sanitari, quan és a dir, l'aportació que deixa l'Estat. A banda que també hi ha un copagament que la gent pues, també pren consciència del que és la despesa sanitària, i també s'hauria de sumar al que és la despesa sanitària, que cada vegada pues, també està en més tensió, perquè hi ha molta gent que no és del 25% de forma general i un 10% a nivell hospitalari, i també hi ha molta gent que ara se li està donant el 100%, ja sigui per malaltia o per manca de recursos. Però bé, bueno, en fi, estem en ello, i jo crec que com en tot en aquest país vindrà endavant i se'n sortirà. Mm -hmm. En transició, no? Sí. Aprofitant l'experiència històrica, quina és la tendència que va cap al futur, sobretot el model, quin és el model més avançat a nivell internacional o dominant, si és l'anglosaxó o l'americà, i aquest lliure intercanvi de serveis que s'està aproximant, que segurament no podrem sostenir el model europeu, vull dir, ja no sé, però si la pressió aquesta del món anglosaxó es produeix i aquests intercanvis, cap on va? Home, jo soc historiadora. Sí, jo soc historiadora. La tendència. Però sí que és cert que un dels temes, jo ara estic mirant el tema de models hospitalaris al món, precisament en el període en què hi ha una coexistència entre models més públics i models més privats, i els intermitjos que fan una combinació de privat-públic. Llavors, ara mateix està de nou en transició, perquè el model nord-americà amb l'Obamacare semblava que anava cap al model europeu, i de cop i volta canvi institucional, i ja deu, encara no, però sembla que està en les targets de l'actual president, pues, enfonsar l'Obamacare, si no li fan un impeachment, però si no hi ha un impeachment, pues, l'Obamacare s'enfonsarà i tornarà enrere a la situació pre-Obamacare, que és bàsicament que els més marginals i amb menys recursos no tenen accés, i que pol·luiran, augmentarà el nombre de homeless que hi hagi a les ciutats, bàsicament, i als estats rurals, doncs, començarà a pol·luir i augmentar la tendència dels malalts psiquiàtrics, els malalts mentals, com a la Barcelona de principis del segle XX. Quan no saps, quan no tens els malalts físics, et creixen els malalts psicològics. Llavors, jo crec que, sincerament, la tendència potser acaba sent, més enllà de si públic o privat, és que si ningú fa cas, sigui de manera pública o privada, a la gent que necessita suport físic, augmentarà les malalties mentals. De fet, una vegada, recordo fa poc, en un dels atemptats terroristes que va haver fa poc, que van matar, no sé si 20 persones, una borrada, en un WhatsApp d'aquests amics van dir: quina borrada, no agafeu el metro, no aneu a la plaça de Sants. I llavors, jo abans de contestar en el WhatsApp, vaig anar a l'INE, a l'Institut Nacional d'Estadística, i veure causes de mortalitat a Espanya en el darrer cens de causes de mortalitat. I traient les causes per accidents varis, la primera causa de mortalitat, que segurament vostès ja saben molt bé, és el suïcidi. És el suïcidi a Espanya.
I això no se'n parla. Això està on? Però està a l'Institut Nacional d'Estadística. I aquesta és la tendència. Que fem el que fem bé o malament, públics o privats, augmenta les malalties mentals. Com a la Barcelona, de principis del segle XX. I pels mateixos motius, que sincerament jo crec que és la manca de professionalitat. I segurament la pressió per part de la demanda. L'augment de la migració, l'augment de la gent que arriba a les ciutats, de tot arreu, les megametròpolis que concentren aquesta atracció, cada cop més a les ciutats on sembla haver serveis per ocupar del casino hi ha més gent i que això sobrepressiona. Llavors, això té a veure molt també amb els models de desenvolupament urbà. De vegades parlem només de despesa pública i no parlem del model de desenvolupament urbà. Si estem permetent grans megalòpolis on arriba de tot i estan els hospitals de sempre i amb els sistemes de pagament dels darrers 40 anys, això és insostenible, perquè la demanda varia. Llavors la tendència és que la demanda està variant al món. Ens arriben més immigrants de la resta del país, però també de la resta del món. I el sistema té menys recursos. I els professionals estan ja cremats i marxen. I la gent que sap més, marxa. I queden joves que no tenen ni idea i que no han acumulat experiència històrica dels problemes. I que fan qualsevol bajanada amb la millor de les intencions i el sistema s'ensorra. I sincerament jo crec que el tema urbà i el tema de manca de relleu generacional en el sector privat i públic, la manca de previsió de llarg termini dels models de ciutat i del model d'ocupació generacional, això acabarà fent que pel costat de la demanda sigui insostenible. Facis el que facis, posis el diner que posis. És igual, perquè la demanda és superior a la capacitat de l'oferta d'atendre la demanda. I la demanda és aquesta. I els gestors estem jubilant-nos tots. Vosaltres no sé, però la UB a Barcelona s'està jubilant tothom. I es jubila la gent que sap i la gent que ha viscut problemes i com es podien resoldre bé malament. I qui ve? La gent jove que ha d'estar. Però la gent jove arriba a la cobrant una porqueria de salaris per uns contractes de 4 dies. Mira, a Eivissa el que està passant. A Eivissa, que un dels problemes greus que ara està denunciant als mitjans de comunicació és que a emergències d'Eivissa porten gent per 3 mesos per l'estiu i els lloguers són de 1.500 euros i els sous són de 700. I la gent diu, pues no, no vaig a Eivissa. I s'estan col·lapsant les emergències a Eivissa en un moment en què la població es duplicarà. I Eivissa és un model de la tendència del futur. A Eivissa. El que ara passa a Eivissa és la tendència. Pues bé, doncs, presentem el llibre. Molt breument, eh? Jo crec que ja tothom ja té el llibre. La senyora d'allà també. No. Ja ho té. La doctora Carmen Pérez Aguado, que és la secretària de la societat, que té ara a les 8 té l'autobús. Té l'autobús de tornada a Barcelona. O sigui, que moltes gràcies per tot. Ha sigut molt agradable. Adéu, eh? Bon viatge. Adéu, gràcies. Jo no m'allargaré. Només dir arrel del que ha dit el doctor Vilanova, no? A vegades el tema de la memòria històrica no es té molt en compte i després a posteriori ens n'adonem de l'error.
Jo sóc el professor d'Història de la Medicina en la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. I en els meus alumnes els hi acostumo a dir, que passa que, el que deia la doctora, no? les noves generacions, però jo que som d'una generació, recordo una cançó del Raimon, que ara s'ha despedit professionalment, que deia que qui perd els orígens, qui desconeix els orígens, perd la identitat. O sigui, qui no sap d'on ve, difícilment sabrà cap on va. I aleshores, doncs, per això la memòria històrica, d'alguna manera, té el seu valor i la seva importància. I almenys des de l'àmbit de la història de la medicina, de la meva universitat, intentem, d'alguna manera, en la mesura del possible, doncs, preservar aquesta memòria històrica dels sanitaris que ens han precedit i que, d'alguna manera, doncs, han marcat la pauta, han marcat una trajectòria, un camí. No sé si a vosaltres us sona el doctor Calvet, que és coautor d'aquest llibre, i el doctor Corbella, que ara és ja jubilat, però és catedràtic de la Universitat de Barcelona, doncs van treure l'any 80 ja un diccionari biogràfic de metges catalans, en el qual hi ha no solament a l'àmbit estricte geogràfic de Catalunya, sinó també d'Andorra, del País Valencià i de les Balears. O sigui, i ara actualment aquest diccionari, aquest pool, té més de 10.000 entrades de persones de l'àmbit sanitari, majorment metges, però també a alguns altres professionals. Bé, aleshores, el llibre aquest, segurament que coneixen, que dintre dues setmanes hi ha el tercer congrés de història dels Pirineus. I aleshores, el doctor Calvet i un servidor us vam pensar de presentar una comunicació, però vam començar a recollir les dades dels professionals sanitaris de l'Alt Pirineu, de l'Alt Urgell i d'Andorra, que és on es fa aquest congrés, a la Seu d'Urgell i Andorra la Vella, i ens va començar a aparèixer material i material, i aleshores vam dir, no, una comunicació són 15-20 pàgines com a màxim, i no ens ho admetran. Aleshores farem un llibre, vaig posar en contacte amb l'Àngels Mac i li vaig ensenyar els materials que teníem, i ella va dir, ah, doncs jo també tinc materials d'Andorra que poden enriquir, completar, i aquest llibre és el fruit d'aquesta col·laboració i d'aquesta idea. Tinguin en compte que aquí hi ha més de 500 entrades. És un llibre de 200 pàgines, però té més de 500 entrades de professionals, majorment de metges i cirurgians. Però també hi ha alguns farmacèutics. Si haguéssim tingut temps, perquè ha sigut una qüestió de temps, per l'oportunitat del congrés aquest, doncs igual tindríem 700 fitxes o entrades, però déu-n'hi-do 500 entrades, de les quals doncs, ben bé un 10%, o sigui, un 10% són de professionals que o bé han nascut aquí a Andorra, o de gent de fora que ha vingut i ha treballat aquí a Andorra en algun període de temps.
Per tant, per mi és un privilegi i un plaer, doncs, de poder oferir aquest petit recull que, com dic, contribueix una mica a preservar la memòria històrica dels professionals sanitaris que han servit, com diem en el pròleg, que han servit a la població d'Andorra i a la població de l'Alt Urgell. I això és la presentació del llibre, en la qual agraeixo, doncs, la col·laboració de l'Àngels Marc i també de la Societat Andorrana de Ciències, que ha col·laborat econòmicament junt amb la nostra societat amb l'edició i la publicació d'aquest llibre. Amb el suport del Ministeri de Salut. De fet, l'any passat que es va fer un congrés d'Història de la Medicina a Puigcerdà, i que va haver-hi un llibre similar amb unes fitxes també de personatges de la sanitat cerdana, doncs clar, com que el nostre entorn és això de la xarxa que diem que sempre és present, doncs clar, hi havia, per exemple, el Miquel Mitjavila, que era originari de Llívia en farmàcia Puigcerdà, que li havia desaparegut de la sanitat cerdana amb ell perquè havia vingut a Andorra a posar una farmàcia el 1891. Per tant, es va col·legiar al Col·legi de Girona, però després no sabem què ha passat amb ell. Bé, doncs, havia vingut aquí. Transmigrat cap a les valls. Exactament. I una metgessa, la doctora Rosa Pérez Serra, que també d'allà, també la tenim aquí. Per tant, de vegades és que... Un període està localitzat a l'Hospital de Puigcerdà. Sí, i ara és metgessa ordinària. Sí. De medicina de família. Per tant, és important, doncs, que quedi escrit, perquè llavors sí que trobem aquests lligams, no? De que n'hi ha que, doncs, eren de la Seu i venien a Andorra a exercir, o... Dos aspectes que es poden resseguir a través d'aquest llibre i de l'altre, dels sanitaris de la Cerdanya, són dues coses. Una és que dintre l'àmbit de la sanitat hi ha les nissagues de sanitaris, que a vegades durant diverses generacions pots anar seguint aquestes persones que es dediquen a la mateixa professió, de pares, fills, nets, besnets, no? Etc. I un altre és l'intercreuament aquest, o sigui, el moviment dels professionals o les professionals que, bueno, per les raons que sigui, pues, es desplacen d'uns llocs a altres, i més entre comarques veïnes, pues, és més lògic, no, que es morin amb espais més o menys relacionats geogràfica, econòmica, social i familiarment. I el fet, doncs, que quedi escrit en forma de llibre, doncs, fa que hem arribat fins aquí, els coneixements que tenim fins ara són aquests, i d'aquí en endavant s'ha doncs d'acabar de reconstituir la història. En un any, perquè ara ho parlava amb la meva dona, va ser el congrés en el qual ella va estar el 10 de juny, o sigui, la setmana que ve farà exactament un any que va haver el congrés a Puigcerdà, i ja tinc 8 o 10 fitxes més que no estan en el llibre aquell, que si ja pues, tindríem, i amb aquest, pues, dintre un any segur que en tindrem també almenys una dotzena més de gent que va sorgir. Sí. I remarcar també que el camp de la salut i de la medicina i de la farmàcia d'Andorra té molt poques publicacions, hi ha molt poc escrit, perquè, doncs, com que tothom es coneix, tothom sap i tothom recorda, però, clar, si no es deixa escrit, quan els que saben i recorden ja no hi siguin, els que venen al darrere no, que no saben, ja no tindran aquesta guia, no? I per tant, doncs, cal deixar-ho al màxim perquè, doncs, el qui ve després pugui recollir-ho i continuar endavant. Però mentrestant, tingueu-ho
també consciència que la majoria de gent, almenys la gent que ha passat com a estudiants per la Universitat de Barcelona en l'àmbit de la medicina, en l'assignatura meva, que és la de Història de la Medicina, cada alumne té que fer un treball i moltes vegades se li indica que faci un treball del seu àmbit de procedència geogràfica. I per tant, tenim una certa informació d'Andorra, de les Balears, de les Illes Balears, perquè molts estudiants de medicina de les Balears, la majoria venien a la Universitat de Barcelona, i a vegades se sorprenen gent de les Balears, ostres, informació que no tenim, i aquí a la Universitat de Barcelona està, i alguna informació d'Andorra també està a la Universitat de Barcelona. Te l'haurem de sol·licitar. Molt bé. He portat un parell de llibres més, un de meu, que el senyor ministre ja l'he donat, sobre política i sanitat a Catalunya al llarg del segle XX. Per qui m'interessi, doncs hi ha un exemplar disponible. I després, un altre llibre, que és del coautor, del doctor Calvet, que ha fet un recull de les, del treball de fi de carrera, de llicenciatura, del segle XIX, de 10 estudiants de medicina, i està recollit el treball que van presentar de final de carrera, i té aspectes interessants. Algun parla ja del càncer, una cosa que era desconegut encara en el segle XIX, i altres aspectes que potser alguna persona dels presents li pot interessar i que gustosament el li oferir. En aquest de personatges de la sanitat també surt el Ramon Pla, que era oncle del Albert Pla, del doctor, sí, Pla. El Pla Ermengol. Exacte. Pla Ermengol. Amb aquest, el germà del seu pare. Aquest Ramon Pla Ermengol és un personatge molt important, perquè va ser el creador del Sindicat de Metges de Catalunya l'any 1920. Una entitat importantíssima en l'àmbit sanitari a Catalunya i a Balears fins a l'any 39. O sigui, durant dues dècades, la dècada del 20 i la dècada dels 30. I molta informació dels metges prové del Sindicat de Metges, perquè produïa uns anuaris on es recollia no solament metges sinó també els farmacèutics, i podem conèixer el nom i cognoms i la localitat on exercien de metges i farmacèutics dels anys 20 i 30 de Catalunya i Balears, a través d'aquests anuaris del Sindicat de Metges. I a part d'això, va crear, junt amb un veterinari, l'Institut Rebellat Pla, Rebellat era el veterinari, i era, exacte, que... que